Ja està ara, ara està ara. Ara està ara. Se para. Ja està. Se para. Ja, ja. No, busca bé la pinya. I si me quedo allà, me quedo uns peus. Ja, ja. Vale, vinga. Quina era mi idea, la aguja. Ahora de montarlo de afuera se queda la de medio.